treballat sobretot eh, amb qüestions de, de comunicació i ha posat a molt a un, un, un tema fonamental que és aquest espai eh, nacional de, de, de comunicació. Eh, Josep, tens la, la paraula. Bé, moltes gràcies, bon dia a tothom. Eh, benvolguts col·legues de, i, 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 companys de la sessió filològica, eh, a Carme, i família de Francesc Vallverdú. És un honor, i agraeixo aquest honor als organitzadors i coordinadors d'aquesta jornada, un honor per poder, en fi, eh, retre un modest homenatge per la meva part a l'amic Francesc Vallverdú, tot rememorant una de les seves dedicacions més constants des dels anys de la transició. Eh, entre parèntesis, faré una breu un breu record de, eh, el moment en què vaig conèixer Francesc Bé perquè eh, fins i tot parla un moment del primer, el primer moment, no? I, i jo el vaig conèixer l'any 75, més o menys, que ara viu Franco, i eh, la meva relació va ser gairebé laboral, o sigui, em va donar una petita feina. Jo estava a l'atur, mmm, jo acabava d'arribar gairebé a Barcelona, eh, i una, un, i un i entre altres algun va dir, "vés el 62 i demana alguna feina." I em va donar una petita feina. Jo també havia estat a Itàlia estudiant i sabia italià i això em va permetre de guanyar-me algun diner i ell em va proporcionar un petit text, que és l'única traducció que he fet de l'italià a l'espanyol i que era una introducció a Rosa Luxemburg d'un italià, una introducció res, bé, això no està en els meus currículums, eh? però eh, ho, vaig, en fi, ho vaig obtenir gràcies a Francesc Vallverdú, i el recordo molt bé, la primera impressió de Francesc en el seu despatx, a Edicions 62, al carrer Provença, que estava parlant per telèfon amb algú i li estava reclamant que, en fi, algunes qüestions de, de llengua, de correcció de textos, i després quan va penjar em va dir és es que és del morro fort, és en Salvador Espriu. I, i, així, i així em vaig quedar amb aquesta, amb aquesta impressió. Bé, jo intentaré, per ser precís, eh, fer un, una mica d'aproximació, com ha dit eh, al principi el, com, el company Miquel Àngel, una, certa, una aproximació a la seva una de les seves ocupacions, entre tantes, la seva preocupació no és solament per la normalització de la llengua en els mitjans de comunicació, sinó molt especialment per la seva dedicació pionera a l'elaboració i supervisió d'un model de llengua oral per als nous mitjans audiovisuals en català. Un model que ha estat, amb els anys i amb les aportacions de molts altres lingüistes i professionals, el gran model d'èxit de TV3, de Catalunya Ràdio i, en general, dels mitjans de, de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Uh, repassant els textos de, i la dedicació de Francesc Vallverdú a les diferents tasques de discussió i fixació d'un model de llengua per als mitjans, m'ha semblat adient de distingir tres moments d'especial significació en les seves aportacions, com intentaré mostrar en aquesta exposició. Els tres moments són tres tipus d'intervenció de Vallverdú. El primer, en relació a l'ortologia i la confecció d'un primer manual, de llengua oral. El segon, en el seu compromís amb el model de la llengua dels mitjans de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que es diu així des del 2007, com sabem, abans es deia Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, i finalment, en relació a les polèmiques sobre la, comunica... sobre la contaminació lingüística i la qualitat de la llengua dels mitjans audiovisuals en català. Uh, Vallverdú i l'ortologia. Des de la transició, Francesc Vallverdú s'interessa en general per la situació del català en els mitjans de comunicació i en les indústries culturals com una derivació lògica de la seva atenció als estudis de la sociolingüística i, òbviament, de la seva preocupació per la recuperació de la llengua després del franquisme. Eh, recordo bé com el 1982, a petició meva, Vallverdú escriu per la nova revista anàlisi, que és del Departament de Teoria de la Comunicació de, de la Facultat de Ciències de la Informació de l'Autònoma, un article on resumeix i valora l'estat de la llengua en els mèdia del moment, comparant la situació de llavors amb la del temps de la República. Però fou especialment el mateix any 82 quan Vallverdú començà a ocupar-se dels problemes relacionats amb la llengua de la televisió. El periodista a qui Jordi Pujol encarregà el projecte de TV3, Alfons Quintà, va demanar a Vallverdú un petit manual d'elocució. Si vaig acceptar aquest encàrrec, que escriuria en públic el manual, amb una certa gosadia per part meva, deia, és perquè trobava faltar en les instruccions sobre elocució catalana, incloent-hi el peoner i suggestiu treball de Joan Coromines sobre l'elocució catalana en el teatre i la recitació, una sistematització mínima que em semblava imprescindible, tanco les, les cometes. Així és com Vallverdú redactar un petit manual de 20 pàgines, de 20 pàgines i escaig, on situava, al meu entendre, no sols el nucli d'una preceptiva pràctica per a l'ortologia de la llengua per a la televisió, sinó també on sintetitzava alguns dels problemes generals que plantejava la definició i la normalització d'un estàndard oral per als mitjans audiovisuals. Verdú havia format part durant aquells anys, aquests primers anys 80, d'un grup de treball de lingüistes i sociolingüistes de les diverses universitats dels pisos catalans, coordinat per Isidor Marí, que s'interessava per la problemàtica de l'estàndard dels mitjans. El grup havia preparat uns criteris de pronunciació aplicables a tota la comunitat lingüística i les seves aportacions van ser aplicades i desenvolupades en els nous mitjans audiovisuals. Els criteris establerts per Vallverd però Vallverdú a TV3 i eren bàsicament coincidents, per bé que limitats a l'accent central. En el seu petit manual, Vallverdú definia ortologia en aquests termes, pronunciació estàndard o normalitzada d'una llengua. Equivalent en llenguatge oral el que és l'ortografia en llenguatge escrit. Però com entendre l'estàndard oral? La llengua catalana contestava, des d'un punt de vista de la seva normativització, el cito eh, concretament, es caracteritza pel fet de disposar d'un estàndard escrit relativament fixat i d'un estàndard oral poc definit. Com definir-lo, doncs? Ell admet que mentre l'estàndard escrit, és molt, escrit és molt unitari, en l'expressió oral diu els diferents dialectes mantenen molt marcadament la pròpia personalitat i afegeix que malgrat que el dialecte central té més pes cultural i social que les altres varietats, no s'ha arribat a imposar com a estàndard oral. En tot cas, ell fa en el manual unes propostes de model d'estàndard oral en què es limita a entendre la locució catalana com la pròpia del català central i per això presenta un conjunt de criteris d'ortologia pensats només per al català central. La seva preocupació per l'art de parlar bé és a dir, per la locució, es traduïa en les tres condicions bàsiques que hi recomanava, que eren congruència, o sigui, s'ha d'adequar al registre utilitzat en la comunicació, cura, la locució ha de ser acurada, és a dir, s'ha de realitzar amb una certa tensió, pronunciant distintament els mots i triant bé els mots i la construcció de les frases, etc. i natural o espontània, ha de produir un efecte de naturalitat en la persona que escolta. Vallverdú i la llengua de la corporació. L'any 85, Vallverdú sintetitza el seu pensament sobre l'interès específic de la normalització de la televisió amb la conferència La normalització lingüística i la televisió, que presenta en una de les periòdiques sessions del seminari del grup català de sociolingüística de què s'ha parlat. En aquella ocasió, el nostre autor ofereix una visió teòrica sobre la televisió com a instrument de normalització lingüística i d'extensió social del català, així com el paper singular del mitjà en la fixació d'un estàndard oral. En aquest sentit, estima que són dues les principals dificultats que afecten l'estàndard oral del català. Una, l'aspecte fonètic, que és l'aspecte més perceptible en la presentació del missatge, i segona, el nivell de competència lingüística a causa del procés de castellanització que ha sofert la llengua catalana. Acabava aquella intervenció proposant quatre grans línies d'un model de llengua per a la televisió que eren. Primer, adequació al caràcter eminentment oral del mitjà, evitant, per exemple, mots o expressions com àduc, calcom, o el perfet simple, o expressions arcaïtzants. Dos, prestar atenció a la diversitat de registres i adequar-los a cada ocasió. Per exemple, els informatius han de ser sempre formals, les entrevistes poden ser més o menys informals, etc. 3. Considerar els aspectes delicats de la situació del català, evitant, per exemple, un excés d'innovació o d'experimentalisme o un excés de dialectalismes, ser exigents amb els diferents estàndards, etc. I quatre, estimular la presència de veus procedents de les diverses regions catalanes entre els presentadors. La veritat d'accents, de Vallverdú contribueix a donar un caràcter més nacional a la llengua utilitzada. Com he sabut, el primer gran conflicte lingüístic arran de l'aparició de TV3 fou justament arran del model de llengua adoptat. Tots els departaments de llengua de les universitats de fora de Barcelona reclamaren en una carta a l'Institut la seva mediació davant les autoritats catalanes per tal de modificar el model basat entre cometes, ho cito, el predomini de formes dialectals barcelonines. La secció filològica acceptà les raons de fons de la carta i considerà equivocada la línia lingüística de TV3. El president Pujol, en persona, donà ordres al director general de la corporació, llavors Joan Granados, per atendre les noves orientacions de l'IEC, i Granados confia en Francesc Vallverdú la tasca de reconvertir el model inicial en el model d'estàndard composicional que anà incorporant TV3 i Catalunya Ràdio en les seves emissions. Cal dir que aquest procés no fou fàcil i no pas sense reticències dels equips de lingüistes de les dues comissions creades en paral·lel, la Comissió de Normalització Lingüística, CNL, Televisió de Catalunya, i la Unitat d'Assessorament Lingüístic, UAL, de, la, Cat de Catalunya Ràdio. En tot cas, tothom reconeix que l'acceptació progressiva del model d'estàndard composicional que ha prevalgut els mitjans de la corporació i que ja va quedar recollit en el primer llibre d'estil de TV3 del 1996, fou mèrit en bona part de la constància i compromís de Vallverdú. Des de la creació de TV3, programació estable des de l'any 84, recordem-ho, Vallverdú desplegava una continuada tasca d'assessorament i de supervisió del model de llengua que l'equip de lingüistes i de professionals anaven elaborant gairebé des de zero. Aquella llarga elaboració tingué una plasmació ja madura al cap de deu anys amb la publicació del llibre d'estil esmentat, les diverses col·laboracions del nostre autor sobre la temàtica a partir de l'encàrrec del primer director de TV3 van conformar un petit cos de doctrina que sintetitzà en la seva intervenció en un seminari intern de la corporació del 30 d'abril del 96, titulat La llengua catalana i els mitjans de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. Aquest text fou recopilat per l'autor com a annex en el volum més significatiu de les seves aportacions en aquest àmbit, que és el llibre, títol, el català estàndard i els mitjans audiovisuals de l'any 2000. Aquest llibre, que aplega materials molt diversos de l'autor des de meitats dels 80 fins a finals dels 90, pretén situar la investigació i aplicacions de l'estàndard oral dels mitjans audiovisuals en el marc de la teoria sociolingüística internacional i de la catalana. En la seva segona part, el llibre recopila dictàmens i recomanacions de Vallverdú sobre el català estàndard distribuïts en set apartats. D'ortografia, d'ortologia, per exemple, ortologia sobre la correcta pronunciació de per A, un tema que va ser motiu de grans tensions, sembla, diuen, de qüestions gramaticals, de col·loquialismes, de confusions freqüents, per exemple, sobre l'ús de patera en aquests moments, que condemna, d'alguns tecnicismes, per exemple, gulpisme, gulpista, i de criteris extralingüístics. Aquells anys, mitjans eh, dels 90, em sembla recordar, el, el grup Llengua i Mèdia de la Universitat Autònoma de Barcelona va, fer, va dedicar diversos estudis a, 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 a considerar la, la llengua, el model de llengua de TV3, i Vallverdú eh, deixa constància de la seva satisfacció per les conclusions positives de, del grup sobre aquest model de llengua. Eh, espero, en tot cas, que després la professora Mila Sagarra ens en faci cinc cèntims. I tercer aspecte que voldria tocar, que és Vallverdú i la qualitat de la llengua als mèdia. En, en, el, en el seu important article Els mitjans audiovisuals i la, la contaminació lingüística, no publicada a treballs de sociolingüística, sinó a llengua i ús, de l'any 2002, Vallverdú abordava frontalment la polèmica, una, una de les polèmiques recurrents, com sabem, entre lingüistes, escriptors, sociolingüístiques, sobre la qualitat del català en general, el carrer, i més concretament els mitjans de comunicació i la suposada aparició d'un híbrid, el, anomenat per alguns catanyol. En relació a la possible contaminació del català, Vallverdú diu que cal distingir els factors exògens, la influència del castellà, dels factors endògens derivats de l'evolució de les llengües. Escriu Vallverdú, cito textualment, en el marc d'un procés dinàmic de normalització lingüística, tan perillós seria posar entrebancs puristes a l'ús de la llengua en els nous catalanoparlants com no actuar sobre els mecanismes de control de la llengua per depurar-la d'usos erronis o innecessaris. Tanco cometes. I recorda que sempre que des del segle XX apareix el tema de la degradació de la llengua, la responsabilitat principal és atribuïda als mitjans de comunicació. En aquest sentit, cita el cas d'un estudi de 1979 sobre la qualitat de l'anglès parlat a la ràdio de la BBC i davant les protestes, la BBC demostrà amb en comparacions entre intervencions dels locutors d'aquell moment i de locutors dels anys 30 que els nivells de qualitat havien millorat molt a la BBC. En l'esmentat article, Vallverdú entra de ple en la discussió de dos posicionaments especialment crítics sobre la qüestió. Un era, estem a l'any 2001-2002, un era la crítica al respecte de la revista Serra d'Or, novembre de 1997, em sembla, i l'altre, un manifest, un titulat Manifest per l'ús social de la llengua catalana, del Club d'Opinió Arnau de Vilanova. Només em referiré a aquest manifest segon que deia, entre altres coses, el següent. Manifestem finalment, cito, la nostra preocupació per un fet que de cap manera és tolerat en cap país civilitzat i culte, que en les televisions i ràdios públiques les informacions, els reportatges i sobretot els programes d'entreteniment siguin protagonitzats per professionals que malmeten reiteradament l'idioma i el degraden amb vocabulari inadequat i incorrecte, amb una sintaxi i fonètica inacceptables, com si la llengua espúria, malmesa i castellanitzada fos més divertida i graciosa. El mal que aquests locutors o presentadors estan ocasionant a la llengua catalana en programes sovint de gran audiència pot ser irreparable pel seu influx social en l'ús incorrecte d'una llengua que prou problemes ha tingut i té per substituir i ser normalitzada a subsistir, perdó, i ser normalitzada lingüísticament, com perquè ara sigui víctima de la incompetència o de la irresponsabilitat d'alguns professionals de la comunicació. Pellverdú els responia en aquests termes. Aquesta diatriba, escriu en l'article mencionat, del grup d'intel·lectuals puristes, presa en el seu sentit maximalista, és falsa. Seria com si en la lluita contra la contaminació acústica es denunciessin les sirenes dels bombers o de la policia pel seu caràcter de servei públic i se silenciessin els agents més contaminants, les motos, els cotxes, indústria, instal·lacions elèctriques, etc. Tanco cometes. Seria molt més just, afegeix, formular una interpretació en aquests termes, si tot textualment, el 95% o més de la comunicació verbal dels presentadors de les ràdios i les televisions públiques no tan sols és no contaminant, sinó més aviat ecològica. Certament, pot haver-hi un 2 o un 3% de partícules contaminants, barbarismes, expressions impròpies, incorreccions de dicció, més elevat en programes d'entreteniment, contra les quals cal lluitar sens dubte, però no oblidant que en general són agents beneficiosos per a l'ecosistema lingüístic. Tan citació. En fi, el 2002, Vallverdú s'atrevia a afirmar que malgrat la persistència del tòpic segons els, segons, els eh, del tòpic són el qual la qualitat de la llengua utilitzada pels grans mitjans de comunicació presenta nombroses deficiències, ningú no ha pogut demostrar fins ara que en termes globals això sigui veritat i afegir encara, i cito, és més, si la meva percepció és correcta, després d'observar quotidianament el llenguatge periodístic practicat per la premsa en català i pels serveis informatius, radiofònics i televisius de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, arribo a la conclusió que la llengua estàndard utilitzada és vàlida i flexible i, per tant, socialment acceptable. Les discrepàncies que aquests models tenen amb la normativa són mínimes i no sempre injustificades. I les deficiències en la redacció i en l'elocució solen ser fa faltes per precipitació, nyaps puntuals o mers lapsos que s'expliquen sovint per les condicions en què s'ha transmès el text. Tanco citació. I per acabar, en l'esmentat article, Vallverdú recorda els quatre principis sobre el tema de la qualitat de la llengua que va deixar formulats en el seu llibre de 1990, L'ús del català, un futur controvertit. Aquests són els seus quatre principis que, a pare meu, resumeixen bé la seva posició en la polèmica recorrent sobre el tema. A, ah, diu Dirigir els esforços a favor de mantenir els trets característics de la llengua, deixant de banda els trets secundaris, sobretot quan no hi ha acord entre les autoritats lingüístiques. B. Distingir rigorosament entre fenòmens desestabilitzadors del sistema i canvis que haurien estat possibles en una evolució normal del català. C. Incrementar el nivell d'exigència de la qualitat del català en els mitjans de comunicació i, en general, en tots els professionals de la paraula, professors, dirigents polítics, socials, econòmics, etc. I D, establir mecanismes de control rigorosos que apliquin els criteris aquí defensats per aconseguir que el personal de l'administració pública tingui uns nivells de competència lingüística cada vegada més alts. Per acabar, m'agradaria resumir la trajectòria i les aportacions de Francesc Vallverdú a la normalització del català en els mitjans audiovisuals en tres mots, compromís amb la plena normalització d'una ortologia per als mitjans orals, preocupació per la construcció i adopció d'un model d'estàndard composicional en els mitjans de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i valoració crítica però ponderada de l'evolució de la qualitat de la llengua en aquests mitjans audiovisuals. I això és tot. Moltes gràcies. Bé, eh, és el torn de la doctora Mila Segarra, que posa en el programa estrictament membre de la secció filològica perquè s'acaba de jubilar ara mateix de, de, com a professora de, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Gairebé eh, estrena, no sé si hi intervenció pública, aquest nou estatus. Eh, sí, sí, ja. Per tant, assistim a, a, a una estrena. Bé, és només dir-vos que és una especialista molt important amb la història de la normativa i en la mateixa anàlisi de la, de la normativa. Mila, tens la paraula. Moltes gràcies per haver-me convidat a parlar de l'amic Francesc Vallverdú. Eh, quan m'ho van suggerir, sempre m'havia relacionat, relacionat amb ell Um, gràcies a la meva dedicació, a una de les meves dedicacions, que era l'estudi de la llengua, del model de llengua i de la qualitat lingüística dels mitjans audiovisuals, i per tant vaig pensar fer una altra cosa, també re relacionada amb la meva dedicació. Però abans deixeu-me, com ha fet tothom, parlar de Francesc Vallverdú i la meva relació amb Francesc Vallverdú. Jo no recordo quan el vaig conèixer. Recordo quan me'l van presentar, formalment. És a dir, me'l va presentar Javier Folk l'any 1985, quan jo vaig publicar el meu primer llibre, La història de l'ortografia, i me'l va presentar a la seu de l'editorial 62, al carrer Provença, perquè el llibre me'l publicava Empúries, que encara no s'havia incorporat al grup 62, però compartien pis. En una banda hi havia 62 i en una petita part hi havia l'editorial Empúries. Quan me'l van presentar vaig dir, jo el conec molt, aquest senyor l'he vist molt, perquè havia anat a conferències eh, i sobretot havia llegit bona part dels seus llibres. I especialment un llibre, que aquí ha citat George Kremnitz, l'escriptor català i el problema de la llengua, que potser també puc dir que és el meu primer llibre sobre el català llegit, perquè no recordo exactament si va ser el curs 68-69 o el 69-70, el doctor Moles em va dir, vostè que té la dèria aquesta de la llengua, de les traduccions, i dels els escrits en català, li agradarà aquest llibre. Eh? I, evidentment, sí que em va entusiasmar. I recordo perquè jo en aquell moment llegia la cua de palla, les traduccions de la cua de palla, de les quals en el llibre també parla en francès Vallverdú i m'havia cridat l'atenció l'artificiositat de la llengua. Eh... Una de les frases, un del, dels fragments que cites sense dir qui és la, el traductor, eh, Francesc Vallverdú, m'havia cridat a mi també l'atenció. Que algú pogués dir, ell es va adreçar a la cuina quan el més fàcil era dir, ell s'adreçar a la cuina quan el més fàcil era dir, ell va entrar a la cuina. Bé, eh, aquest llibre encara l'he tornat a mirar aquests dies i encara és un llibre vàlid, evidentment situant-lo en el seu temps, en un temps prellengua oral, en un temps en el qual el català només havia accedit a la llengua escrita, però molt interessant per tots aquells que encara s'interessen per la llengua escrita. He de dir que en Francesc Vallverdú hem compartit alguns interessos Evidentment, ell n'ha tingut molts més que jo, ja s'ha parlat de la seva, eh, que era un home polifacètic, polièdric, s'ha dit, exhaustiu, eh, podria afegir, eh, ha tocat molts temes i jo només n'he tocat uns pocs, però en aquests pocs hem anat coincidint. L'interès per les relacions entre llengua oral i llengua escrita, Eh, ell insistia en considerar que, evidentment, aquest reduccionisme de considerar que la llengua oral només era una cosa de torpada, eh, fruit de la conversa intranscendent, doncs ja estava molt superat pels estudis lingüístics, no sols eh, del segle XXI, sinó de molt abans. Eh, el seu interès per l'estàndard oral, eh, en Gifreu ha parlat del llibre magnífic de locució i ortologia catalanes, eh, locució i ortologia catalanes, que és un llibre que ha servit no sols per, per, per crear un model de llengua oral als mitjans de comunicació, sinó també per ensenyar ortofonia a les universitats, un bon començament, jo el vaig utilitzar molt a les meves classes de finals dels 80 i començaments dels 90. També, eh, en aquest sentit, eh, el, seu, el seu coneixement com a sociolingüista, en voler precisar, i ho ha continuat fent fins als darrers eh, temps de la seva vida, la distinció entre codificació, normativització i llengua estàndard, que a vegades encara avui dia alguns membres de l'institut encara no veuen clares. Eh, Ella ha insistit, sempre que ha pogut, per mm, amb un didactisme que aquí no s'ha ressaltat, que també el caracteritzava a explicar-nos aquesta qüestió. El... De fet, puc dir que si el vaig conèixer i me'l van presentar a finals dels 80, vam arribar a establir una bona amistat arran de les crítiques que vam fer del model de llengua dels mitjans de comunicació. Això també eh, deixa veure una mica la personalitat de Francesc Vallverdú. Fer-se amic d'aquells que el critiquen. Fer-se amics d'aquells que el critiquen, però el critiquen d'una manera correcta, d'una manera científica, d'una manera constructiva. Eh, jo he format part, ara encara ho soc de manera il·legal, podria dir, de eh, directora del grup Llengua i Mèdia de eh, la Universitat Autònoma de Barcelona. I en els anys 90 van començar a fer estudis sobre el model de llengua i sobre la qualitat dels mitjans audiovisuals, com ha dit en Josep Gifreu. A propòsit d'això, el vam conèixer o eh, ens el vam trobar. Ell va anar molt esbarat a un congrés a, a Estrasburg, al Consell d'Europa, en el qual nosaltres presentàvem els resultats del nostre incipient treball sobre la llengua de la llavors Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. I anava una mica esbarat pensant que què diríem, com deixaríem, preocupat. Es va trobar que no, que vam elogiar la tasca feta, evidentment amb determinades crítiques a alguns punts que no ens satisfeien, però d'aquí va néixer, es podria dir, una gran amistat. I recordo aquell, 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 aquell any, el 1995, allà a Estrasburg, que com un dels moments més feliços de la meva vida. Vam riure molt, ens ho vam passar molt bé, vam menjar molt bé i, sobretot, vam establir uns llaços impo molt importants. Eh, cal dir que en els mitjans de comunicació ell sempre va intentar trobar l'equidistància entre el sector heavy i el sector light. És a dir, recordeu la famosa polèmica de finals dels 80, començaments del 90, i que ell, eh, ell hi va intervenir intentant posar pau i intentant equilibrar les coses en els seus justos termes, sense extremismes. També ho havia fet ja, i en això, en el llibre aquest que he citat sobre l'escriptor català, entre altres polèmiques dels anys 60 sobre la llengua viva i la llengua normativa, que ell també hi havia volgut mantenir aquesta equidistància, és a dir, no defensar ni uns ni els altres, sinó el punt just, el punt mitjà, l'equilibri. Ell sempre va apostar per la naturalitat i i la variació de la llengua, sense caure en la vulgaritat, en la castellanització i en la incorrecció arbitrària. Recomano llegir, en un llibre que ha citat també eh, Josep Gifreu, recomano llegir la seva opinió sobre la dicotomia absurda, arcaic, modern, a propòsit d'enguany i aquest any, també criticant els defensors d'aquest any perquè pronunciaven aquest any. Eh? Què es va instal·lar en, el, en els caps i en l'ús dels assessors lingüístics als anys 90? Eh? La idea que aquest any era més moderna i en guany era, feia pagès i era arcaic. També recomano la seva opinió sobre el col·loquialisme disfrutar. Això en el llibre, ja he dit, citat, el català estàndard i els mitjans audiovisuals de l'any 2000, que és una petita meravella eh, de llibre perquè, com ha dit Josep Gifreu, recull eh, opinions sobre diversos temes al llarg de la seva vida professional. Ell feia responsable de la qualitat o de la mala qualitat lingüística, també ho ha recollit, ho ha recollit eh, Josep Gifreu, no únicament els mitjans, eh, però també, sinó en general els usuaris de la llengua, és a dir, a tots aquells professionals, a tota aquella gent de cultura, ensenyants, polítics, universitaris, etcètera, que no tenien cura de la llengua que parlaven ni de la llengua que escrivien. Eh? Això mm, un, eh, ho diu en el llibre L'ús del català, un futur controvertit, eh, de l'any 1990. Bé, però passem a parlar de l'interès per la norma. He de dir que ell es va declarar sempre i va actuar amb respecte a Fabra i a la norma fundacional, cosa que no l'impedia li acceptar algunes solucions noves i certs canvis que no torbessin aquesta norma, és a dir, que no alteressin excessivament aquesta norma. També us recomano que llegiu l'opinió sobre la grafia Sisplau en aquest mateix llibre. En la necrològica que li ha escrit Joan Martí, Francesc Vallverdú, La paraula i els fets, a Llengua i literatura, el número 25 de l'any 2015, diu una cosa que quan la vaig llegir vaig combregar totalment amb això que deia. Diu, practicava una fidelitat pulcra a les seves conviccions. Per a fer-se defensor d'una causa política o lingüística, prèviament poguava en el que altres n'havien dit i en deien. Quantes i quantes vegades vaig rebre la sol·licitud d'opinió sobre la bondat o no d'una solució lèxica, morfològica o sintàctica. Avui Joan Martí també ens ho ha recordat. Molts subscriuríem aquestes paraules. Eh, especialment els membres de la Comissió de Gramàtica, i de l'oficina, els responsables de l'oficina de gramàtica, per les moltes i moltes esmenes que Francesc Vallverdú va presentar a la gramàtica. No gosaria dir que fos qui més esmenes va presentar, però perquè us en feu una idea. En el tema 6, el tema dels pronoms, combinacions de pronoms febles, eh, presentat a la secció l'any 2010, ell va presentar 24 esmenes, perdó, de les 24 esmenes, perdó, va presentar-ne 14. Mm? O sigui, 14 són d'ells. Algú diria, era un Pere Punyetes davant d'això? No, cal accedir-hi, cal llegir aquestes esmenes per adonar-se'n de com treballava. I realment, aquí es reflexa, eh, reflecteix, perdó, el, el la mena de persona que era eh, Francesc Vallverdú i la mena d'intel·lectual que era. Jo vull parlar, amb el permís de la, dels autors de la gramàtica i dels meus companys de la filològica, d'aquestes esmenes, sense ficar-me a revelar doncs, com serà aquesta gramàtica. Simplement, des del cantó, vull veure-ho des del cantó de Francesc Vallverdú, Eh, hi ha el que es diu, el que jo he dit, esmenes de cortesia. Eh? Aquestes esmenes molt pròpies d'ell i pràcticament úniques, eh? entre les esmenes que tots hem anat presentant sobre la gramàtica, algú també ho ha fet, però ell sempre ho feia. D'entrada feia comentaris valoratius, positius, gairebé sempre, expressant la seva conformitat amb l'explicació d'un fenomen, amb la claredat de l'exposició, amb la redacció encertada i també doncs, la seva, el seu acord amb la doctrina eh, defensada pels membres de la Comissió de Gramàtica. Comentaris com molt bé, enhorabona, molt d'acord amb l'explicació, molt bé la precisió, estic d'acord amb aquest paràgraf, destacat i sintètic, molt bé les explicacions, d'acord, això Fabra ja un matí. Això tot, tot això que ho dic, tots aquests comentaris són d'un únic eh, tema, el de les combinacions de pronoms pe febles, però em podria donar molts més. Eh, per exemple, doncs, va expressar la seva satisfacció per veure que en el tema del ser i l'estar es recollia eh, dobles solucions com amb subjectes inanimats com les tovalloles i això ja són ja són ja estan eixutes. Eh, uh, la uh, el cafè és o està fred, hm? Mm? Les esmenes també anaven en sentit de col·laborar, d'ajudar a una redacció millor. Eh, uh, senyalava sempre tots els errors de picatge, les badades ortogràfiques o sintàctiques les qüestions de redacció que no li agradaven. I una qüestió era la del tema del parà. No entraré en la qüestió de la norma, que a ell li va semblar molt bé també que s'acceptés eh, el doble sistema, el sistema febrià i el sistema que s'ha conegut com a coromina solar. Eh, però ell pensava que s'havia d'utilitzar, no s'havia de deixar d'utilitzar per an, els mitjans de comunicació, també ha assenyalat Josep Gifreu, que va tenir problemes i discussions clares amb alguns dels responsables, tant del GUAL, eh, de la eh, Unitat d'Assessorament Lingüístic de Catalunya Ràdio, com de la normalització de TV3 perquè ell volia que en els casos en els quals podia haver-hi ambigüitat es distingís plenament entre el parar mm, com a finalitat i el per com a causa. També en el llibre El català estàndard i els mitjans audiovisuals això ho assenyala. Però és que ell es dedica a anar cada vegada que es feia un capítol de la gramàtica a veure si faltava algú per operar mal escrit eh, o incoherent eh, amb la redacció i per tant l'assenyalava. Hi ha algunes eh, esmenes curioses, instructives, per a altre, altres companys. Per exemple, recordo que aquesta la recordava i la vaig localitzar, que en un moment ell va dir que hi havia una frase, un proverbi, que era cada terra fa sa guerra, i ell va dir, a mi em sembla que és cada terra fa sa gerra. Que algú m'ho havia explicat però no recordo on, això va obligar a l'oficina de gramàtica a buscar totes les fonts per veure quina de les dues, i resultava que totes dues s'havien utilitzat, una més que l'altra, però totes dues s'havien utilitzat. Ell trobava que feia més sentit la segona, cada terra fa sa gerra, que no pas la de cada terra fa sa guerra. Hi ha algunes qüestions gramaticals que ell doncs, era partidari, altres de les quals era contrari. Això tots eh, ens passa el mateix. Entre les qüestions gramaticals sobre les quals va donar, no, no diré tot perquè no tinc temps, però sí que vull assenyalar algunes. Per exemple, ell doncs, parlava positivament de l'acord sobre l'ús de per i per a, li agradava especialment, estic totalment d'acord amb la proposta i us felicito, eh, sempre, per la redacció dels dos paràgrafs, sempre també fent referència a la bona redacció, etc. Estava d'acord a admetre de gotar com a locució preposicional, perfecte, ja fa anys, quan vaig descobrir que en anglès tenien do-do, em vaig posar les mans al cap per la nostra reticència a admetre aquesta forma. Això és el que diu Francesc Vallverdó. A favor d'escriure esclar junt, això no era una proposta, eh? però ell demanava que s'escrivís es esclar junt, igual que sisplau. Eh... Molts escriptors i quasi tota la premsa en català utilitzen la forma aglutinada esclar. Eh, ell també era partidari d'una cosa de la qual jo també sóc partidària, que era que hi haguessin certs usos col·loquialitzats, controlats de l'ortografia, eh, que es distingís entre l'ortografia i certs usos per determinats escrits eh, de determinades formes especials, com, ten, com feia l'anglès, eh, sense anar més lluny. Eh, això pel que fa a acords, pel que fa a, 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 a coses que no li agradaven, no li agradava l'admissió de la, la forma tota València, tota Catalunya, al costat de tot València, tot Catalunya, de la normativa febriana. I fins i tot es preguntava, esteu segurs que és una forma antiga? No és pas un castellanisme? Amb allò que ens passa a alguns que hem après durant tants anys que una cosa és un castellanisme que quan algú ens diu que no és un castellanisme doncs som reticents a pensar que ho sigui, eh, que no ho sigui, perdó. Però aleshores li demostraven que català medieval, que Coromines ja ho havia assenyalat, doncs aquest tota València, tota Catalunya, que en determinats territoris era viva, doncs era també una forma del català i l'única úni, en un determinat moment. Eh el seu profund coneixement de la llengua, doncs el feia anar en contra de determinades formes, per exemple, no li agradava el, la partícula no com a equivalent d'oi oi o de veritat, eh? Vindràs, no? no? Eh, no li agradava que s'utilitzés la preposició en davant de l'infinitiu règim, no? insistir en comprar, si no insistir a comprar, eh, no li agradava determinats usos eh, d'indicatiu amb, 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 amb verbs determinats, règims, amb, en formes en indicatiu, etc. No hi entraré perquè això faria molt llarg a la qüestió i encara vull afegir-hi una altra qüestió, que és la seva opinió sobre el caràcter que havia de tenir la gramàtica de l'Institut. Ell no volia que es convertís en una gramàtica descriptiva de tots els usos orals escrits de la llengua, una gramàtica exhaustiva. Aquí entraríem en una discussió que ara no vull que eh, entrar-hi, però mh, cadascú té la seva idea de com ha de ser una gramàtica i ell pensava que d'una gramàtica eh, normativa, doncs havia de ser una gramàtica més sucinta, més prescriptiva, amb caràcter més prescriptiu i d'ús general. I de vegades ell trobava que la gramàtica que s'estaven fent es donava massa informació i poca distinció entre massa fenòmens a peu d'igualtat. Aleshores, ell, per exemple, suposava que en una gramàtica s'introduïssin aspectes poc rellevants, descriptius poc rellevants. Per exemple, doncs que es parlés de la pronúncia de la preposició parar, que es pronuncia pa o para o pra en alguns parlars. D'ella és una minúcia que no cal ni comentar en una gramàtica, en una gramàtica com la gramàtica de l'institut. Ell també no volia que es posés al mateix nivell les construccions comparatives amb com i les comparatives amb com a, s'esbatussen com bojos, que era dur general, o s'esbatussen com a bojos, que era habitual en alguns parlars. Tampoc estava d'acord que se li donés gaire rellevància a una preposició com barata, que s'utilitzen els parlars valencians i tortosins, Eh, pensava que no s'havien no d'incloure al costat de preposicions com durant, mitjançant, de, de vers, en vers, vers, malgrat, ultra, eh, que són mm, preposicions tòniques amb un significat es, més específic o un ús més restringit, però no tan restringit com barata. Eh, deia, Això s'hauria de fer amb lletra més petita, eh, com una cosa... Eh, especial. Tampoc no estava d'acord que es posessin en peu d'igualtat, per exemple, locucions com encabat al costat de enacabat encabant eh? eh, en en al costat de enacabant eh, resultants del fenomen de la fèresi. És a dir, sempre es plantejava la qüestió de la llengua general i de fenòmens més reduïts, més concrets, que en una gramàtica descriptiva pensava que tenien sentit, però que en una gramàtica eh, general doncs veia com a menys importants. Bé, m això és, podria seguir comentant altres coses, però crec que no m'he d'estendre més, només volia donar una visió de la seva preocupació, sobre la llengua normativa, de la seva activitat constant a favor d'aquesta llengua normativa i, eh, sobretot, del de seu bon coneixement d'aquesta llengua, que és llengua de tots, que és la llengua catalana. Res més. Eh, és el torn de Joaquim Mallafré. En Joaquim Mallafré és membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i eh, també ha estat, mem, ha estat professor de la Universitat Rovira i Virgili. Més encara, també ha estat professor meu. Més encara, diria jo. Ha estat una de les persones que a través del de, eh, temari que va desenvolupar, ara no recordo ben bé a quina assignatura, també ha contribuït especialment al meu, al meu decantament sociolingüístic. Jo recordo que una vegada em va proposar el a exposar el tema del secessionisme lingüístic i, i encara em dura fins a l'actualitat. Eh, llengua de tribu, llengua de polis, eh, una tesi doctoral, mm, un, un, un magnífic treball sobre la traducció, un especialista eh, en, en traducció. Eh, Quim, tens la paraula. Bé, bon dia, moltes gràcies per la presentació. Gràcies a vosaltres, eh, presidenta de la secció filològica, companys de la secció filològica, amics, senyors i senyors. Eh, la labor traductora Francesc Vallverdú és bastant menys coneguda que la seva dedicació a la sociolingüística, com hem vist, i a la poesia, que és com jo el vaig conèixer. Eh? Ho vaig conèixer a través de les seves poesies i a través d'una amistat, precisament perquè pertanyia al mateix corrent de poesia social amb el Xavier Amorós. És a dir, alguna vegada ens havíem vist tots tres i hi havíem, ja, temps ja, ja no recordo quan, però aquí diu Francesc Vallverdú traductor, també potser ho diríem dir Francesc Vallverdú traductor o Francesc Vallverdú i la traducció, perquè no és només traductor, sinó que a més a més és un impulsor, és un estudiós, és una persona que ha vist aquest aspecte, que potser menys conegut, insisteixo, però que el seu coneixement de l'italià el va portar a traduir algunes obres clàssiques i altres d'autors contemporanis, sobretot per a Peró i per a Edicions 62. Per tant, és de justícia això que deia sobre la traducció, mencionar el seu coneixement de l'estat de les traduccions a Catalunya i la seva contribució com a traductor, a part de les seves aportacions més conegudes. És a dir, aquest doble aspecte em sembla interessant. Des de l'editorial 62 va encarregar moltes traduccions per a la col·lecció de la Molo, a part dels criteris editorials, vetllats especialment per Francesc Vallverdú, ell mateix hi va fer presentacions, va enriquir la col·lecció amb la nova traducció del de Camaró de Boccaccio, a més de la cortesana d'Aretino i els sonets inclosos a l'obra de Denuncio, va revisar explícitament la versió de Maria Antònia Salvà dels Promesos, el quart llibre de Swift, les tragèdies de recent, va orientar la traducció del Gargantua i intervingué en la traducció de Pavese. És a dir, hi ha tota una feina de, com a editor de no només de dir, ah, porti'm això, ja, ja li publicarem o no, sinó que, a més a més, amb una intervenció molt directa. Per citar una experiència personal, recordo que ens va donar a triar entre saber l'afició la per, meva per la novel·la del 18, i ens va deixar triar eh, Miquel Desclot i a mi entre Moll Flanders i Tom Jones ell en aquell moment tenia molta feina i va triar el Mount que és una mica més curta i a mi em va carregar el, el, Tom, el, el Tom Jones que després també es va publicar eh, el Fanal de Proa adaptat pels infants pròpiament. és una, és una novel·la d'aventures i d'embolics de, amorosos i tot això i per tant es prestava també a fer-ne una, una versió Bé, això és simplement per veure hi ha un tipus de tractament general. En aquest cas hi ha, ja, com a traductor, vam tenir uns tractes en aquest sentit. La dedicació de Vallverdú el feia coneixedor, i aquest també és un aspecte d'estudi interessant, de l'estat de la traducció a Catalunya, sobre l'evolució de la qual va fer observacions interessants. És interessant, i ell ho parla, hi va haver un auge de les publicacions d'obres estrangeres als anys 60 els anys 60, creació del 62, i aleshores hi va haver una gran quantitat de traduccions. Això es va desinflar als anys 70, resulta que no se'n van vendre tantes com semblava, sí. que els anys 70 va baixar, i es va revifar als anys 80. Àlex Broc i Francesc Vallverdú han estudiat en sengles estudis d'aquesta època. El catàleg d'una col·lecció com el Balancí, d'edicions 62, il·lustra aquests alts i baixos, que són impressionants. Entre els seus primers 62 títols hi ha 52 traduccions. Però del número 61 al 120 només hi trobem 6 autors estrangers. Fixem-nos quina davallada, quin canvi hi ha, que això significa doncs, un, un aspecte interessant de la producció editorial i del que passava en aquells moments. Del número 61, eh, això que dic, Francesc Vallverdú ha assenyalat el problema és de la traducció, una aproximació a la literatura catalana i universal, que el percentatge de llibres traduïts el 1965 era un 55% de la producció total catalana. L'any 1973 havia baixat al 8,3%, per situar-se en el 16,5% el 1977. Fixem-nos doncs com hi ha aquestes oscil·lacions que parlen també d'un aspecte cultural important i que ell això ho estudiava i ho tenia molt present. Als anys 80 s'observa un creixement i s'ha de tenir en compte que és als anys 80 quan s'inicia pròpiament l'ajuda tant institucional com d'entitats bancàries la MOLU, però els mateixos clàssics del pensament, de... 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 filosòfics, de... hi ha coses que tenen, hi ha empreses editorials que es mantenen i poden tenir efecte gràcies a l'ajut la... d'institucions bancàries o institucionals. Però, en fi, doncs, aquest és un aspecte que em semblava interessant de, de veure, d'aquesta de... De... labor en favor de de la traducció i amb l'estudi de la traducció i de l'estat de la qüestió, però ens toca esmentar més específicament les seves pròpies traduccions. Les traduccions d'autors contemporanis, per ordre econològic, que conegui eh, publicades, després hi pot haver altres ocasionals, però el que són aquestes que consta, que jo sé, de Carolina Maria de Jesús, Els mals Endressos, Quarto de despejo, del 1960, Eh, l'original eh, i que va editar, que va traduir ell per a l'editorial Fontanella el 1963. Per tant, aquesta és una traducció molt pròxima gràcies a l'èxit que en aquell moment va tenir l'obra. És l'única traducció que jo sàpiga d'una traducció altra que l'italià, que és el portuguès brasiler. Però després hi ha també, aleshores, amb uns criteris editorials d'actualitat, autors que tenen una importància en aquell moment, de traducció artística, de traducció substitutiva, és a dir, jo parlo de traducció substitutiva, aquella que no té en compte l'original enfront de la traducció més erudita que té en compte i que es dirigeix l'original, de Moràvia, d'Alberto Moràvia, La Camparola, La Xerxera, de 1957, Barcelona Proa 1966, amb aquestes hi ha una mica més de distància entre la publicació inicial de l'obra original i de l'obra traduïda, d'Alberto Moravi el menyspreu, el disprezzo és de 1954, a prova a 1966, d'Italo Calvino, el cavaller inexistent, i el cavaller inexistente, de 1959, arriba a Catalunya el 1967, de César Pavese, Entre dones soles, Tradone sola, 1949, Barcelona, 1980. Bé, fixem-nos que és uns moments que aquests autors, Moràvia, Italo Calvino, Cesare Pavese, tenen una projecció, se'n fan pel·lícules, és a dir, són uns autors que tenen una sortida i que ell ho fa amb una gran eh, solvència editorial. I l'última, que és un moment també que vol dir que està atent a l'actualitat el que pot tenir una sortida de qualitat però al mateix temps doncs, veient que tingui una rendibilitat editorial que és de Leonardo Siaja una història senzilla, una història sèmplice del 1989 que també es publica el 1990, molt aviat hi ha un tipus de novel·la policíaca per tant, doncs, que també hi ha un interès de veure a la seva relació i el seu interès, el seu estar atent a la novel·la negra, que ja tenia aquí els precedents de la cua de palla, com s'ha assenyalat, però que, en tot cas, és interessant de dir que, respecte a això que ja s'ha dit aquí, que la, cua de palla, de vegades hi ha un adreçar-se a la cuina que no, que no toca, vull dir que, que sobta, amb moltes traduccions de la cua de palla, hi ha coses que es podrien comentar molt, però que, en canvi, aquesta d'una història senzilla, com el seu títol indica, també és es llegeix molt senzillament en català. D'aquí cal destacar la fluïdesa de la llengua en totes elles, de lectura natural i fidelitat a l'original, fins on he pogut comprovar, i bé, és doncs, aquesta traducció d'una gran qualitat, d'una gran naturalitat, això m'importa eh, subratllar-ho, ja s'ha dit aquí, com en altres aspectes, hi ha un interès per la llengua i això és una característica important eh, a, a traduir naturalment però amb menció especial i una que he estudiat més detalladament per aquí, eh, ens mereixen les traduccions de la literatura italiana humanista i renaixentista que inclouríem en el segon grup. És a dir, eh, eh el que parlava d'una traducció erudita, d'una traducció diferent, eh, que s'ha de tenir en compte també el públic al que va dirigit, segurament que una traducció quan és més antiga, d'una obra clàssica, doncs es presta més a unes notes, es presta més, en fi, doncs, doncs ja el que jo assenyalava abans d'aquesta diferència, eh, són diferents les traduccions de Carla Riba a la, a la, a la, a la, a la de, de, dels clàssics, dels de tràgics grecs, per la Bernat Metge, que és una traducció que ens adreça també a l'original al costat i tot això, que les traduccions del Cristian Carandell de la mateixa tragèdia, que és pel teatre. És a dir, veure també són uns aspectes de la traducció que s'ha de tenir en compte i que Vallverdó té en compte que aquí va dirigit. Que, per tant, el, el de Camaró i l'altre, la, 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 de, ara no em la cortesana, la cortesana de Latino, són unes obres que mereixen un altre tipus de comentari. S'acosten més, doncs, amb aquesta traducció que eh, li representa uns comentaris. De Bocaccio, de Giovanni Bocaccio, va el de Camaró, de 1349-51, a Barcelona, edició 62, dos volums, 1984, és Premi Internacional de Giovanni Bocaccio de Florència el 1988, i encara l'any passat, en una reunió de la secció filològica, em va preguntar si jo sabia que la Maria Aurelia Campany l'hagués traduït certament, li vaig dir, pel que es veu, li havien arribat notícies, no sé fins a quin punt havia tingut notícies abans o no, però això sí que li vaig confirmar que no existia la traducció al llegat Vidal al Cubé cap any de la Universitat Rui Virgili. És a dir, allà hi ha una altra traducció de, de Bocaccio, del de Camaró, tot fins i tot seria interessant de veure els criteris de traducció d'uns i altres, però doncs, això passa de vegades aquestes coincidències quan hi ha dos traductors que s'interessen per la mateixa obra i que potser doncs, un surt o abans que l'altre o que sigui. La publicació de la Molo facilitava la tasca de Vallverdú, de temps interessat en aquesta obra, i que de primer havia pensat actualitzar la de Sant Cugat del Vallès de 1429. El primer que se li va plantejar va dir, bé, això potser valdria la pena actualitzar-ho. I es planteja també fins a quin punt tenen valors les traduccions més pròximes a l'original, en certa manera. És a dir, jo considero que la traducció doncs, de, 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 de la Divina Comèdia, de, de, de l'Andreu Febrer és una traducció molt important i perfectament vàlida encara que diuen això, que les traduccions en però aquesta és pròxima, és més pròxima a l'època, segurament que hi ha uns elements que per ells resulten més pròxims a l'original que per una traducció més tardana, encara que després doncs, la traducció del Mira, la traducció del Joan Maria Sagarra, aportin cada una uns aspectes que ens l'actualitzen, i això és un altre aspecte de traductologia que caldria veure i que és interessant d'estudiar. Però, en fi, la, la tria entre ser ja un català medieval o reescriure-la en català actual, va decidir-lo fer una nova traducció. Escolta, això és molt complicat, què ho he de fer? Arcaitzant, imitant aquesta traducció, si la règlo, posant-la al dia. Eh, fi, això també és una cosa que es pot fer. Vull dir, el Quixot ara s'ha traduït al castellà, no? El Quixot s'ha traduït al castellà, això. I i el Camilo José Cela traduït el poema de Miró i, per tant, hi ha unes traduccions intralingüístiques que en certa mesura qualsevol edició al gargantú i Pantagruel francès actual sempre hi ha unes coses, hi ha un cert grau d'adaptació als usos moderns perquè si no ens doncs, resultaria més llunyant el lector. Aquesta doncs és una gran obra, gran traducció. M'he dedicat una mica més en detall a veure la de Pietro Aretino, la cortesana, la cortigiana, eh, Maquiavel eh, i altres, el Teatre del Renaixement de Barcelona, edició en 62 del 1985 en els dos grups trobem una exigència semblant. És a dir, l'exigència, el que passa és que una hi pot haver un aparat més explícit i en l'altra més implícit. Una traducció que no hi hagi notes, que no hi hagi aparat crític, ha de ser també perfectament rigorosa. I en aquest cas, però, hi ha una... Eh, si la, la didàctica, diguem, per, per obres clàssiques, antigues i exòtiques, és, eh, és comprensible que aquí hi trobem eh, unes notes de traducció, tant el de Camaró com l'Eretino, i en canvi no en trobem cap amb aquestes altres novel·les, diguéssim, modernes, que hem vist abans. Només hi ha una sola nota de, per xara per explicar que, que això, doncs, en l'italià tal, per és únic perquè això, traduït per la camparola, es troba amb l'obligació d'explicar per què es tradueix així. Eh, utilitza la versió de 1525, més espontània, però és important, potser, és, eh, el que ell en diu, perquè vegem també els criteris, per què tria una edició i no l'altra perquè no, no tria, no tria l'edició canònica, diguéssim, d'Aretino de la Cortesana, sinó que agafa l'edició 1625, que és eh, més moderna. Veieu què ens diu? Diu, l'edició de la Cortesana que Aretino publicà a Venècia l'any 1534 era una versió revisada i ampliada d'una primera redacció de la comèdia que l'autor escrivia a Roma el 1525. L'obra es divulgà des d'aleshores segons la versió de 1534 i la versió primitiva no fou tinguda en compte perquè se la considerava un esborrany o un text rebutjat per l'autor. Ara, l'any 1970, Giuliano Innamorati donà a conèixer el manuscrit de 1525 de la Cortisiana i lectors i crítics han pogut comprovar que aquesta versió, lluny de ser un esborrany, es tracta d'una obra plenament acabada, aquesta circumstància ens plantejava doncs un problema, en tot cas ho cito simplement per veure això de dir, bueno, escolta, i per què ho trio, i per què m'inclino per aquesta, i per què no m'inclino per l'altra, això? Per de traduir la cortigena al català. Ens decidiríem per la versió definitiva consagrada per la tradició o per la versió primitiva, entre cometes, que no coneixien fins, que, fins fa 15 anys ni els mateixos italians. Observi el lector per a una circumstància històrica molt important, doncs, com a traducció no es tracta del diccionari, a veure l'edició, si no, és important. Entre 1525 i 1534, no sols hi ha el fet que Aretino abandona definitivament Roma, juliol de 1525, a causa d'un temptat que sofrí, i s'acaba instal·lant a Venècia, on obté fama i honors, un motiu, sinó un altre fet capdalt. Pel maig de 1527 té lloc el terrible i traumatitzant Sacco de Roma, quan les tropes de Carles V assalten la ciutat pontifícia. Si la comèdia d'Aretino és sobretot una crítica de Roma i la seva vida cortesana, cal convenir que no és el mateix fer la crítica des de Roma i abans del Sacco, un càstig que el mateix Aretino anunciava, que fer-la des de Venècia, rival de Roma i després d'aquell assalt. I efectivament això es nota si comparem les dues redaccions de la cortijana. Per tant, això fa triar la versió de 1525. Bé, en tot cas fixem-nos doncs com hi ha una prèvia preparació i que no es tracta simplement de veure un text simplement, sinó de totes aquestes circumstàncies. La aquí un altre aspecte que que és important, com dèiem, és que aquí hi ha not que allí, com, de, com el de Camaró, hi ha notes de traducció. Hi ha 105 notes de traducció per l'obra aquesta de la del de, de Tino. Sobre les notes de traducció també se n'ha de parlar. també és molt interessant des d'un punt de vista traductològic, perquè de vegades trobes amb algú que dius Zeus, mare dels déus, de l'Olimpa, no vull dir, això es pot buscar en qualsevol lloc, de manera que hi ha notes de traducció que són absolutament superflues. No, però de totes maneres hi ha unes notes de traducció diferents, algunes són enciclopèdiques, és a dir, et donen una informació sobre algun fet o sobre algun personatge que no entendríem per què el tracten d'aquesta manera, això, però, fi, que pròpiament són enciclopèdics, són això dels Eus, però, esclar, amb personatges molt menys rellevants, que no en tenim una informació directa, per exemple, del tipus jueu espanyol protegit per allò 13, pintor d'origen venecià, versos atribuïts a tal autor, el papa Adrià VI fou víctima dels improperis d'Aretino. Això és per entendre no sé què, eh? però és, és una informació, eh, diríem, enciclopèdica. Una de les més conegudes i cotisanes cortesanes de Roma. Si diu que hi ha una noia que passa pel carrer i pot dir, escolta, però aquest en aquell moment doncs, era, tenia això. El cardenal d'Ancona era Pietro Acolti. Aquest no és el Cèsar clàssic, quan hi hauria, podria ser malentès, el personatge, eh, no és el César Clàssic, però el personatge no ha estat identificat pels comentaristes. Es veu doncs, com hi ha un tipus d'informació acadèmica i o uns aclariments, que és pròpiament una variant, és a dir, eh, notes que indiquen enciclopèdiques d'aquest tipus, tot i que en doncs, personatges o en situacions que no s'entendrien, i que necessiten aquest... Hi ha aclariments... Poeta, quae Era la pregunta d'un famós manual escolar. Ja això ja és més directe, més, di més concret, en tractar del substantiu. El testament de l'elefant. El testament de l'elefant es tracta d'una composició burlesca. Capus mundi hauria de ser caput mundi, però aquí utilitzen un llatí macarrònic. És a dir, escolta, això no, no és que estigui fet, no és error. Es refereix a, això molt sovint, eh, passi'm, trobem, es refereix a tal cosa o tal altra, non bene convenium, només cauen, tradueix algunes, algunes citacions llatines, mossèn pria, un que es diu mossèn pria, és a dir, mossèn maco, tan impacient per tenir relacions sexuals. Llavors, doncs, eh, això explica per què li diuen això. Les ganes de vedella i de cabrit en una al·lusió a dones i fadrins. Per tant, això quan parla de vaques, ai, de, de no, de, de, no tant de vaques, perquè no, sinó, sinó de vedelles, però esclar, és els altres germanets es queden amb els gats Esclar, es queden amb els gats, nosaltres no entenem, i llavors, és a dir, se'n fan passar les ganes, eh, tots sols. Són la fi de Sufíquit, amb la fènia prou, talls de la mare de Sant Lluc. Sant Lluc és representat per un brau, la seva mare, doncs, és una vaca i vella, i per tant explica aquests aspectes. Bé, això realment és d'un aclariment d'un text que està traduït, que té una vida pròpia, però que al mateix temps fixem-nos com s'acosta a un cert aparat crític que eh, troba interessant. I pròpiament hi ha unes notes de traducció. Les notes de traducció eh, que justifica les traduccions. Són les autèntiques notes de traducció de traductor. Que diu, escolta, això ho he traduït així, per això, per allò, aquesta paraula, no sé què, d'aquí he fet una adaptació. En italià, en argument, ho pot significar, parlo d'alguns exemples, argument i ajuda, levativa, que pots traduït per xeringa. T'explica per què ho tradueix per xeringa, perquè llavors té l'ajuda aquesta d'una certa manera de, de tot. El cardenal de rebombori i un senyor de la gibrelleta i l'arcabisbe de les tres cabanes. Això aquí fa una adaptació perquè en italià no s'entendria sol, eh? Eh, I llavors, doncs, aquí ja fa l'adaptació directa. Aquí es podria triar entre fer una nota a peu de pàgina o ja fer-ho directament, perquè, evidentment, les notes a peu de pàgina, segons com, destorben la lectura. I, per tant, en un moment determinat, fixem-nos que oscil·la entre les coses. Baccano, és el, amb, amb, amb italià, el rebombori, estorta, torta, gibrelleta i trecapane, que són tres viles de prop de Roma. He traduït els noms per fer més clara la burla, ens diu. Eh, asil. A l'original diu a Ponte Sisto, on hi havia l'asil dels captaires. Si diu que el van enviar a Ponte Sisto, nosaltres no té res a veure. Si diu que el van enviar l'asil, doncs encara que no sigui del tot fidel, però realment es fa entendre molt més. Adapto la grafia Coliseo, a ti no diu Coliseo i no Colosseo, per major fidelitat i per permetre el joc de paraules que l'autor fa al llarg de l'obra. Fixeu-nos doncs, com hi ha totes aquestes notes expliquen aspectes de la traducció. Belvedere, Bellesguard, Bellesguard, m'he permès la llicència de mostrar-ho amb el Palau de Bellesguard i amb el rei que el feu construir, Martí Lomà, per poder donar sentit al joc de paraules subsegüent. Valent com Sant Jordi, he substituït Esfolt, Estolf, per Sant Jordi. He canviat l'al·lusió a la sapiència caprànica, la màxima institució de Roma, pels set savis de Grècia, eh, etc a l'original en comptes, i sí que és interessant, després veurem una mica el tros, un fragment, l'original en comptes de Sant Corneli i Banyoles, el que diu és Corneto i Xèrbia, que són unes poblacions, però que evidentment en el context ja veurem que té sentit que llavors ens parli de Sant Corneli i de Banyoles eh, per traduir-ho això com una adaptació. Quan tradueix versos, això amb el de Cameró encara es veu més bé, conserva, també se'l nota aquesta vena de conservar la rima, de conservar, de fer la mateixa mètrica. Observem aquesta conservació de la mètrica de la rima, em eh, perdoneu el meu italià en tot cas, però en fi, perquè es vegi com va l'uzza d'amore o àngel d'orto, faccia di legno e vis d'oriente, i osto por mai mal di voi la nave in porto, e si più bella que tutto el ponente, etc ell tradueix, perquè ens interessa veure com ho fa ell, «Oh, estrelleta d'amor, àngel de l'hort, cara de fusta i rostre d'orient, m'estic morint per a vos, la nau al port, sou molt més vella que tot el ponent, i la bellesa vingué de la França, així com Judes penjat dalt de l'arbre, cortès em faig per amor vostre jo, no espero ja cap més cosa que això». En tot cas, fixem-nos com busca la, el, aquest ritme, aquesta musicalitat que té l'italià, encara que hàgim traduït només el que hàgim vist una mica. Les expressions, això que s'ha sortit també, aquest gust per la llengua viva, i al mateix temps correcte, però doncs, molt buscar unes expressions populars que en el cas d'Aretino, com en el cas de, de, de Boccaccio, doncs és, és normal. Que, I això se li nota un cert gust. No? Tu s'hi presa la mort, vas per mal camí. Fixem-nos aquí, podem dir-ho en italià, si convé, però això ara no cal insistir. Vet aquí la xeringa, beneit del cabàs, tros de quòniam. Així que s'ha begut l'enteniment com un estaquirot, qual té una llengua que talla? Aquí literalment, eh? I qual ha una llengua que talla? Eh? És a dir, que... Absolut. El meu oracolani no i la seva ànima, que el bon vin. Eh? I, a més a més, hi ha un aspecte, evidentment, en aquest cas, d'aquests autors, de la procacitat. No és per procacitat, Rausenca, que, que assenyalava el Josep eh, Borgades parlant de Gabriel Ferreter, sinó perquè això expressa també un canvi en les traduccions. Jo recordo que els Càtolic Carmina, que va traduir el Joan Petit, amb un disc i va fer la traducció a la contraportada, o el que sigui, del, del disc, i que hi havia unes frases que deia això, ho he deixat per pudor, doncs no sé què, exactament com s'expressava, però hi havia una censura, que no era només franquista, que hi havia una censura perquè amb el Ferran i Majoral, i ja amb el Swift també, el que va intervenir, el Vallverdú, precisament, ho va rescatar les parts que aquell per pudor també s'havia fet. Bé, en un moment determinat potser eren massa pudorosos, de vegades veig traduccions que són massa poc pudoroses, no per poc pudor, sinó per inexactitud de l'original, de vegades són més, són més, eh, acaben amb més eh, de la que toca. No? Però, en fi, en tot cas, en aquestes expressions ho expresso perquè fixem-nos que tenen una gran vitalitat, eh, gratis el culo, que és gratis el cul, això doncs, evidentment no ho haurien fet en unes èpoques abans. Eh, Adonque, jo viestemero la pota de moda en Anevero, nevero...» bé, en tot cas només ho dic amb els catalans, així doncs blasfemaré el cony de la mare de DND. Mare de DND, que també eh, expressant aquest eufemisme, eh, pota, sang, o el corporí, cony, punyeta, m'casuen en, també amb aquesta expressió tan popular d'evitar, també eufemística, eh, uh, el cul de dia que cantarei di soprano, recony de Déu que ho engegaria a rodar tot. Uh, eh, e, eh, si jo fossi dona, vorrei que adesso, adesso, m'ho no facessi con la cosa. I e si jo fos dona, voldria que ara mateix, ara mateix, em fessiu allò. Una cosa ben senzilla, però ho expressa perfectament. És curiós que per això té, vull fer-me papa i enforquillar la Camila, em vull tirar la senyora, enforquillar la senyora, vull dir, també hi ha una varietat, la mateixa que tenim amb italià, eh, uh, Eh, cony que la hi vull endinyar, eh? endinyar, cabronàs, barjaula de merda, perdoneu, però doncs... Eh... <supos> Algú ho havia de dir. Eh, vull dir que, en tot cas, la, la cosa, doncs això. Dobles sentits, eh, ambrosia, ambrogia, ambruixia, perquè el pan em mi piace impalato i no ne seré impalata del turco, això és el més difícil de vegades d'expressar-ho això, perquè sí que m'agrada menjar empaladar, però més que els turcs que em facin empalar, Bé, doncs buscar sempre aquesta cosa per conservar, i això és difícil. I el fàcil és dir, nota, això en, italià, això en anglès, escolta, això s'ha acabat l'acudit. Eh? Si sí, s'ha sí, sí, d'explicar de massa coses, s'ha acabat l'acudit. Eh, el salmi pestilencial i els salms pestilencials, que recorda els salms penitencials, evidentment, simplement amb aquest joc, també interessant com es tradueixen els noms dels personatges, és a dir, deixa els noms pròpiament en, eh, en, en italià, però hi ha noms emblemàtics, hi ha noms que d'alguna manera es posen perquè és alguna característica del personatge. És eh, això. Eh, lleugerament adoptats, Forfante Rodamont, Rosso El Roig, és curiós que posa l'article, en aquest cas, El Roig, Capa al Capa, Messer Mossèn Parabolano, eh, Serfacenda Les Zopino, tabaquino, el cuixet, rufià, sbirri, el gutzirs, els altres els deixem italià, però fixem-nos que també hi ha un cas quan els noms són emblemàtics, o són renoms, o són malnoms, llavors eh, val la pena d'expressar-ho. Lectures, no vull cansar-vos eh, massa, però eh, fixem-nos, per exemple, tradueix, no, tradueix correctament, eh? però tens, perquè veieu només el cos del català, tens raó, tant mateix vull saber quan tot ha un cert un cuit, quines herbes hi ha en aquesta elevativa, perquè si hi haguessis ficat frèvols, frondes, austres, juvenívol, campejans robins, mòrbides perles i terces paraules i maldifuses guards, tot entre cometes, seria tan indigest que ho pairien els estruços que se'n passen claus i tot. Però fixem-nos com és un tipus d'expressió que resulta absolutament normal, eh, llegidora, eh, com en l'original. Eh, Milano lo renuncia per Minchione, Manto per Bavione, venècia per Collione. Eh? Mirar el refusa per, per eh, Tanoca, Manto per Babau, Venecia per Carallot. Fixem-nos també la quantitat la veritat de varietat eh, de més. Aquest és, un sembla també interessant, podríem parlar de tot, tota l'obra ni troba, com he fet ser balagata di Massino, i, i, eh, qui ho deva per no empillar-hi topi. Fixem-nos que només la segona part hi ha una cosa que es fixa ell, que és qui ho deva per no empillar-hi topi. És a dir, hi ha una rima, només en la segona part del poema, però llavors què fa? Fixem-nos també en una estratègia que és interessant. Què diu? El mas i no diu, i què feia el gat del mates? Tancava els ulls per no caçar rates. És a dir, busca una equivalència, encara que canviant el vers on passa, però això significa també una acuradíssima lectura de l'obra original. Bé, eh, bon home, pots d'un malalt al sant esperit, però ho saps que tinc esperit? He dit al sant esperit, guaita, només té la pesta. Què pesta? No seré jo, que no la tinc. És a dir, aquests jocs de paraules, això, insisteixo que és el que eh, fa servir amb una gran eh, eh, eficàcia amb, la, amb el cosa de, que dèiem abans de Banyoles, i això només aquest fragment perquè així s'entén el que deia abans, diu, qui té cabres té banyes. Aquesta trapella de la meva dona no és de bona llei. Ja m'he adonat que a les nits se'n va consolar-se i el vi no m'encega tant com per no veure que em fa de bot de Sant Corneli. I aquesta al·lusia m'ha fet de dubte. Faré veure que estic borratxo. Quan torni a casa i aclariré si sóc de Banyoles. Suposo que ara us adoneu perquè el Cornell i el Banyoles s'havia de traduir diferent de com es veien els pobles de l'Italià. I ja, per acabar, eh, ja també en aquesta mateixa, tot i ha ja les cites, però que evidentment no direm, diu, i vos, muller de mestre Arcolano, entreu en Balògia, i tu, Arcolano, posa't el vestit del dret i tinguis les banyes ben visibles, perquè avui dia les duen els més grans senyors. I si fossis lector de cròniques, sabries que les banyes venen del cel i que Moisés en va portar i tothom ho va veure. A més, la lluna és banyuda i tanmateix està al cel. I que Moisés en va portar i tothom... perdó. Eh, eh som banyuts els bous que ens fan tant de bé per llaurar. També va voler que fos banyut el cavall bucèfal i Alexandre se l'estimava molt per la banya que duia al front. No és preciós l'unicorn amb la banya que té contra el verí? I al capdavall, les armes dels cardenals Soderini i de Santa Maria Importico no són totes unes banyes. Per tant, les has de tenir per una cosa honorable, com els plomalls. I també et recordo que les dones amb dues banyes perdien marit, perquè Déu Nostre Senyor de la seva mare en va guarnir, com he dit, el cap de Mugès, i fó el més gran amic que va tenir l'Antic Testament. Bé, fixem-nos com el que vull destacar és fins a quin punt això es llegeix com una obra catalana, sent al mateix temps una obra absolutament fidel a l'original. Espero, en tot cas, haver contribuït a veure un aspecte del Francesc Vallverdú que no s'acostuma a assenyalar, però que realment ho feia amb tots els coneixements que deien. Moltes gràcies a tots vosaltres per haver -ho escoltat.